Meidaval és el primer àlbum de Magnètica, una banda instantània i sense fissures que va ser ideada i creada al barri de Londres que té el mateix títol de l'àlbum, i on els 4 integrants van començar a dissenyar les 13 cançons d'aquest disc amb lletres acurades i cançons delicioses. Nuestra guerra mundial. Parece ser que fue un imán y terminaron mis manos entre su vestido. Después conté los rascacielos donde dormí lejos de ti. Es salado y superficial nuestro futuro.